Per mi una de les característiques de Picasso és el seu caràcter d'esponja. Picasso ho absorbeix tot. Què hagués fet avui tenint tota aquesta informació visual, gràfica, sobre la història, sobre el que fan els altres, si hagués navegat a internet? No? I aleshores m'agradaria mostrar dos petites pinzellades de creativitat amb aquesta perspectiva picassiana. Us ensenyaré 130 versions diferents que he trobat a internet d'aquesta imatge. Curiosament, les dues parts estan signades, el qual fa pensar que inicialment l'imatge era la més ampla. Per mi això ve a ser la posta en evidència d'un aspecte primordial amb la fotografia, que és l'enquadrament, és a dir, com enquadrem. És a dir, que és una imatge prefotogràfica. I això m'agradarà presentar-vos dos corpus de treballs diferents de dos fotògrafs catalans de diferents generacions. El primer, Català Roca. El que és interessant en aquest plantejament és que ens ensenyen tot el que hi ha en el negatiu i llavors les marques que fa el fotògraf de com les vol tallar. I passo a aquesta fotògrafa, aquesta artista contemporània, Anna Ferrer, de Tarragona, que fa un treball molt curiós. Aquesta és la fotografia global. Aleshores, d'aquesta fotografia global comença a disseccionar-la amb tota una sèrie d'escenes. I cada una d'elles té sentit, cada una d'elles explica una història. Aquesta obra doncs, té tota una sèrie de precedents, quadros, on hi ha algú que es mira amb un mirall. No? En aquests moments a internet circulen milions d'imatges que tenen unes característiques semblants a les del quadro del Rossinyol. I és que són autorretrats que es fa la gent davant d'un mirall en les quals la càmera fotogràfica apareix reflexat també. És la metàfora perfecta de la fotografia i del gest que implica aquesta mena de fotografies. O sigui, una doble pulsió voyeurística i exhibicionista. I perquè nosaltres podem fer les fotografies, però des del moment que després aquestes fotografies les pengem a internet i les deixem a disposició de tothom, doncs és que hi ha una voluntat de que la gent les vegi, de que la gent hi tingui accés. No?